Hola, bon dia. Sou el clan Marisita, que està compost per la Inés, l'Elias, la Nayara i per mi, que sou Bridget. I avui us explicarem la prehistòria. Esperem que us agradi. La prehistòria té tres etapes. El paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. Ara la Nayara us explicarà com vivien en aquestes tres etapes. El paleolític vivien en coves, eren nòmades, que això significa que estaven poc temps en un lloc fix. El neolític es van establir en poblat als costats del camp de cultiu. Van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. A l'edat dels metalls continuaven sent sedentaris i vivien en poblats als costats del camp de cultiu. Ara l'Elias us explicarà com buscaven l'aliment a les tres etapes de la prehistòria. El paleolític feien trampes per caçar animals i armes que ells mateixos fabricaven. El neolític es van establir acampaments a l'aire lliure. A l'edat dels metalls van descobrir el metall i el cobre que des d'allà van poder fabricar eines de metall. Ara la Inés us explicarà de què s'alimentaven a les tres etapes de la prehistòria. En el paleolític s'alimentava collint plantes, caçant animals i pescant peixos. En el neolític s'alimentaven... En el neolític eren agricultors i ramaders. S'alimentaven dels peixos, els llegums, els cereals, el blat, les llenties, etc. En l'edat dels metalls seguien sent l'agricultors i ramaders i s'alimentaven com el neolític. Ara jo us explicaré què van descobrir a les tres etapes de la prehistòria. Al paleolític van descobrir el foc que va permetre il·luminar l'interior de les coves, coure els aliments, protegir-se dels animals i els altres grups de caçadors i també van descobrir l'art rupestre. Al neolític van descobrir la ceràmica, el fust i el taler i a l'edat dels metalls van desenvolupar l'artesania, el comerç i la metal·lurgia i van descobrir la roda i la vela. Ara jo us faré un resum del que és més o menys la prehistòria. El paleolític eren nòmades, vivien en coves poc temps, s'alimentaven de la caça, la pesca i la recol·lecció de fruits. Van descobrir el foc i la rupestre. Al neolític van desenvolupar la ramaderia i l'agricultura. I van descobrir la ceràmica i també van sorgir els primers poblats. A l'edat dels metalls van desenvolupar l'artesania, el comerç, la metal·lurgia i van inventar la roda i la vela. I fins aquí hem arribat, esperem que us hagi agradat.